Convocatòria de subvencions per al pagament d'IBI a famílies monoparentals i unitats de convivència amb persones aturades de llarga durada majors de 40 anys. Aquesta és una iniciativa que ja vam fer l'any passat, que la novetat és que en aquest any la fem conjunta, es presenta de forma conjunta i es fan les bases de forma conjunta, però que segueix l'objectiu del govern de continuar treballant o donant suport a col·lectius vulnerables, col·lectius que sabem que tenen dificultats i en aquest cas es tracta de poder-los bonificar el que és, o donar una subvenció que els compensi en aquest cas el pagament de l'IBI, que pot arribar fins a un 90%, i avui hem aprovat les bases i es podran presentar propostes a l'oficina d'habitatge fins al 31 d'octubre d'aquest any. És una convocatòria que té una partida inicial de 10.000 euros, que en cas que s'hagués d'ampliar l'ampliaríem, perquè l'any passat la vam treure molt a final de l'any, doncs vam rebre, en concret el 2015 es van concedir 9 ajudes a famílies monoparentals i de 10 subvencions per persones aturades. Esperem aquest any, doncs, amb més temps i donant més informació, que sigui més gent la que es pugui acollir a aquestes subvencions. Si bé és cert que des de serveis socials està identificat el col·lectiu monoparental i des de l'INPO està identificat el percentatge de població que considerem aturat de llarga durada major de 40 anys, sí que no tenim identificat quins són d'aquests col·lectius els que paguen l'IBI.